una associació que treballa compromesament per la investigació i documentació d'aquesta etapa de la història. Per aquest motiu, el periòdico de aquí ha volgut concedir enguany el premi en la categoria de patrimoni a l'Associació Memòria Històrica El Molí. Rep el premi José Sevilla, president de l'Associació Memòria Històrica El Molí i membres de l'entitat, i entrega el premi Néstor Albert, alcalde de Quart de les Valls. Bona nit, moltes gràcies per el premi i per la invitació, de Valenciano, del periòdico d'aquí. La veritat és que en un món on tot va tant i tan de pressa, parlar de les batalletes dels nostres iaios, vist en este present, sí que pot ser que siga algo antiquat, com alguns es diuen. Però no obstant, quan descobreixes, i dic descobreixes, perquè ningú ens ho ha dit mai en l'escola i en l'institut, que aquests iaios i iaies són els propulsors d'aquestes conquistes socials que tots i totes gaudim, passa de ser antiquat a imprescindible per la memòria democràtica del nostre país. Aquest descobriment te fa comprendre tot el present, i és que no hi ha present sense passat i no hi ha futur sense present. Quan descobreixes i comprens, ja sols te queda actuar. I això és el que la nostra associació al llarg d'aquests 4 anys està fent. Per a nosaltres és important rescatar aquest patrimoni de rellevància local com són els refugis. Descobrir i desenterrar aquest segon poble que tenim baix terra. Explicar per i per a què serviren, complementant-lo amb el centre d'interpretació de refugis i refugiats. Centenars de refugiats que vingueren al meu poble i que el meu poble va saber acollir solidàriament, servint d'exemple en aquell passat, però també per a aquest present. Tan important és el patrimoni urbanístic com el social, transformant en aquestes fonts orals vitals d'aquella gent que va viure aquella època. Aquella gent amb idees humanistes i republicanes, des que nosaltres tenim un clar objectiu, mantenir-les vives sense cap complexe. Sense més, agrair l'altra volta al periòdico d'aquí per aquest premi i reconeixement, el qual per a nosaltres és importantíssim. Per acabar, dedicar-lo a tots els socis i sòcies, a tota la gent que defensa la igualtat en tots els camps i a aquella gent que segueix soterrada injustament encara en les fosses. Amb la cultura continuarem el seu llegat. Moltes gràcies.